Doncs ens va inspirar amb els refugiats que per les notícies i per la televisió sortia molt que els refugiats buscaven cases perquè hi havia guerra i ens vam inspirar en fer el conte per protagonitzar per ells. I llavors, amb totes les opinions que van tindre els nens de primer, perquè quan vam fer el conte estàvem a primer, vam ajuntar les idees i llavors ens va sortir aquest conte. I ens va agradar molt. El dibuix era un nen donant les mans als seus pares i girant la cara dient quina pena deixar tot. Tornarem. Jo vull que aquest conte se reparteixi per tot el món i els que manen no facin més guerres i a més de fer les guerres parlin. A mi m'ha agradat molt totes les parts que ha fet, ho he interpretat molt bé i espero que continuï així. I us agradaria que aquest espectacle el veiessin molts nens i nenes com vosaltres? Sí. Sí. Per què us agradaria? Perquè nosaltres ho vam fer de tot cor i ens agradaria molt compartir-ho amb totes les persones i sobretot amb les persones que han tingut guerra al seu país i que han tingut de refugiar-se.